La xerrada per la qual estic convidada, periodisme i dones, vaig estar pensant en com podia abordar-la i finalment vaig decidir tractar dos aspectes. Per una banda, les dones que fan periodisme, com comentava Paqui, Mar, és a dir, on estan les nostres referents, quin és el pes que han tingut, i després les dones en el periodisme des de la perspectiva de com som representades per les nostres rutines, no? En els d'alguna manera, no patriarcal, si pensem, per exemple, en l'art que han participat d'aquestes xerrades abans que jo, com Ana Noguera o Ana López Navajas. És a dir, és un món molt masculinitzat on les dones han hagut de lluitar molt per estar-hi, per ser, per estar presents, desenvolupar la seva passió i després per ser considerades igual pels seus companys, igual per les seues companyes i per la societat en general. I després l'altra part que m'agradaria abordar és també en el periodisme la meitat de la població, les dones, que són diverses i que són plurals, com solem aparèixer. I solem aparèixer com a personatges secundaris, com anònimes, com víctimes, d'alguna manera com a actrius secundàries, com a convidades de l'esdevindre dels fets que, paradoxalment, se'ns presenten com fets que ens aporten una visió global del que sí és la realitat, cosa que, òbviament, no passa, com ara veurem. Tinc 20 minuts i, per tant, volia dedicar 10 minuts a una part i 10 minuts a una altra, perquè crec que són dos cares que, efectivament, mostren la discriminació cap a les dones, és a dir, una problemàtica que tenim molt gran amb aquesta professió. Vaig a posar la pantalla compartida perquè m'agradaria mostrar-vos un PowerPoint que he preparat. Aquests són els dos aspectes, les referents a on estan i les dones en el periodisme. Com som? Com ens mostra el periodisme? Aquests són els dos aspectes que jo volia abordar en aquesta xerrada de les dones i el periodisme. Després de contar-vos aquests dos vessants, que són dos cares molt problemàtiques de la nostra professió, passo a abordar la primera, la de les nostres referents. Vaig a parlar d'unes 10 dones, 10 periodistes que efectivament no són desconegudes, que probablement moltes de nosaltres ja les coneguem, però que efectivament no són ni de lluny tan conegudes com Javier Pérez Reverte, com Manu Levinache, com el polac Kapuscinski, com, per exemple, el fotoperiodista Robert Capa o com Ernest Hemingway. A veure, perquè Hemingway, qui no coneix el periodista i l'escriptor estadounidenc enamorat d'Espanya, crec que té algunes escultures, en Pamplona, no sé, en uns altres llocs. Qui no el coneix? Vaja, qui no el coneix. Però qui coneix a Martha Gellhorn, no? Esta dona és una de les primeres protagonistes del gran reporterisme. De fet, va ser testimoni, probablement, de tots els conflictes bèl·lics del segle XX. És a dir, de les dues guerres mundials, de la Gran Depressió, de la Guerra de Vietnam, de la Guerra Civil, única periodista que va estar en el desembarcament de Normandia. Però estic convençuda que vos podeu imaginar com va passar aquesta dona a la història, com a parella d'Ernest Hemingway. O Kapuscinski, el gran referent del periodisme. Totes nosaltres, o tots nosaltres, com a periodistes, hem estudiat a Kapuscinski, l'hem llegit, i aquest periodista íntegre que va donar les bases del que era un bon periodisme, sí que és de veres que la seva figura l'han anat desmuntant els últims anys arran de la seva mort. Però això es dona per a una altra xerrada. Un equivalent, en la meva opinió, el trobaríem amb la periodista bielorussa Svetlana Alexievich, sempre m'he malament, Alexievich, ganadora del Premi Nobel de Literatura en el 2015. Té llibres que jo recomano amb el gènere periodístic, com per exemple La guerra no tiene rostro de mujer o Las voces de Chernobyl. I és una periodista que recorre amb els seus treballs catàstrofes que van passant al llarg de la vida, donant sempre veu a qui més patís, entre ells al col·lectiu de dones, que és el que fa, per exemple, en La guerra no tiene rostro de mujer. Actualment, de fet, és una periodista molt interessant perquè ha tornat a estar molt d'actualitat pel seu compromís amb els drets fonamentals, perquè ha estat molt activa amb les lluites pels drets socials que estaven en aquests moments en el seu país, en Bielorússia. O què ha passat amb una altra foto que vos he posat ahir amb la fotoperiodista Gerda Taro. Sabeu que va ser la inventora del pseudònim de Robert Capa, que realment era el fotògraf, que era el seu amant, el fotògraf Endre Friedman.
És una parella en la qual ella va passar a un segon plano, una altra volta, no? Ella va passar a ser una persona prou invisible. I he de dir que en totes les anàlisis de qualitat de les fotografies, del fotoperiodisme que desenvolupava, les seues imatges, les seues fotografies estan considerades d'una elevadíssima qualitat. De fet, hi ha molts estudiosos que asseguren que molts dels treballs que nosaltres pensem que són de Robert Capa no són d'ell, sinó que són d'ella, de Gerda Taro. I les imatges mostren el mateix comportament que teòricament se li atribueix a grans fotoperiodistes, i en aquest cas a Robert Capa, com, no sé, instantànies preses en la primera línia de batalla, vull dir, instantànies valentes, atrevides, arriscades, no? Estereotips de gènere que no se li atribueixen en termes generals a una dona i menys en aquesta època. Moltes periodistes han hagut de lluitar moltíssim al llarg de la seva vida per a desenvolupar la seva passió, el periodisme, perquè, òbviament, no era un treball de dones. I per aquest motiu, moltes d'elles van haver d'utilitzar pseudònims per a poder exercir la seva feina i que els publicaren els seus treballs. Com també contava Ana López Navajas, per exemple, en la seva xerrada sobre les dones i l'art. Després de les precursores, arribaren a Espanya, considerem, les primeres periodistes professionals. I probablement molts de vosaltres coneixereu a Carmen de Burgos. Bé, en un llibre fantàstic d'Ana del Paso, que és una periodista que es diu Reporteras Españolas, Testigos de Guerra, repassa 5 segles del periodisme de guerra ací en Espanya i retracta a través de veus més anteriors a nosaltres i fins i tot actuals un món absolutament paternalista i masclista dins del periodisme. I en aquestes pàgines conta l'anècdota de com Carme de Burgos arribava a la redacció del seu diari amb un treball baix del braç i sempre en la redacció li preguntàvem que de part de qui era el treball que portava, és a dir, que quin home havia fet aquest treball, i ella sempre havia de reivindicar-se constantment. Sabeu que en moltíssimes ocasions part del seu treball no va escriure amb el seu nom, sinó amb el seu malnom, o Colombine, però també amb pseudònims masculins com Víctor Català o George Sand. La primera periodista que va dirigir un diari en Espanya va ser María Luz Morales, no està en les fotografies que he col·locat, però sí que volia destacar-la, perquè també és un exemple dels pseudònims masculins per a poder aconseguir que publicaren el seu treball, que la tingueren en consideració, que opinaren que era un treball creïble, amb autoritat. Ella va dirigir La Vanguardia i part de la seva vida va haver de publicar sota el pseudònim de Felipe Centeno. Vull parlar també de Josefina Carabias, perquè Josefina Carabias va ser la primera, sempre, és un cliché, però és que és així, la primera periodista toterreny en Espanya. Va ser la primera periodista corresponsal i va estar als Estats Units. Són dones que van haver de lluitar en el seu àmbit familiar, amb la societat en conjunt, i que els va passar també una altra cosa. Primera, he parlat d'algunes que van estar ocultes per les seues parelles, altres que van haver de publicar a través d'un pseudònim masculí. Però hi ha un altre grup que va haver de passar sí o sí a desenvolupar el seu treball en aquelles seccions que jo diria que fins i tot avui en dia estan en la nostra ment, aquelles seccions que són com Maries, menores, banales, secundàries, que mai estarien en la portada dels diaris o obrint un informatiu. Parle d'aquestes coses de dones, no? La moda, la decoració, les tasques domèstiques. Bueno, doncs Josefina Carabias va haver de passar primer per aquestes seccions menys importants fins a aconseguir fer-se un espai, després de molt de treball i de moltíssima qualitat en les seues faenes, a altres seccions considerades aquestes, sí, importants, és a dir, política, economia, articles d'opinió, desenvolupades per homes en aquella època i fins i tot avui en dia, perquè també hi ha una segregació horitzontal en les redaccions dels mitjans de comunicació en general. Més dones. Per a mi personalment va ser un gran descobriment Joana Viernes. Va ser la primera dona que va exercir de manera professional el fotoperiodisme a Espanya. Hi ha un documental fantàstic sobre ella
que és Joana Biarnés, una entre tots. La catalana contava en els documentals sobre el seu treball, el treball que té és amplíssim. Ahir he col·locat una fotografia dels Beatles, però va retratar a totes les persones que feien coses interessants durant la seva trajectòria. Però aquesta dona va començar fotografiant els partits de futbol i contava constantment els improperis que li cantaven cada vegada que entrava en un partit per a fotografiar. Us podeu imaginar, no? És a dir, què fa una dona si en un partit, destinat a casa, destinat a netejar. Clar, era inconcebible que en l'esport masculinitzat per excel·lència, que té tots els estereotips de gènere, una dona poguera ser capaç, amb una instantània, de capturar el moment de màxima emoció d'un partit de futbol. Doncs aquesta dona era Joana Biarnés. Bé, esta i tantíssimes altres dones són les nostres referents. Òbviament és que no me dona el temps per a parlar, perquè a banda és que és infinit, això, no? Però parlant a nivell personal, jo m'he criat amb algunes d'elles que viuen, per exemple, amb Carmen Sarmiento o amb Rosa Maria Calaf en la televisió. Jo quan era menuda, tinc 46 anys acabats de complir, soc del 74, i mirava aquestes dones en la televisió espanyola en aquell moment. Sempre les mirava i pensava, que ties més interessants, que independents, que lliures, que, no sé, que valentes. I jo crec que és tan important veure les referents perquè és impossible ser el que no veiem. I això no sols passa en el periodisme, ja ha passat en el periodisme, passa en qualsevol disciplina. També, per exemple, en la ciència. Ho diuen les dones que es dediquen a la ciència. Si nosaltres, les xiquetes, per exemple, avui en dia no veuen a les dones en la ciència, és impossible que s'imaginen, tanquen els ulls i se vegen com a científiques, astronautes, enginyeres aeronavals. Vull dir, si després no ixen constantment en els mitjans de comunicació. Bé, doncs Sarmiento ha contat moltíssimes vegades l'anècdota de la primera vegada que es va postular per a poder anar a cobrir una guerra. Com li van amollar en la redacció que com una dona anava a cobrir una guerra. Vull dir, una dona, no? Una dona que porta en la motxilla tots aquests estereotips de poregosa, tímida, callada, quieta, dubitativa, fràgil, dèbil, no? Però, bueno, ahí va estar i va desenvolupar aquesta trajectòria que per a moltes de nosaltres, òbviament, és impressionant. Nosaltres, jo, ens hem criat també amb referents periodistes hacia el País Valencià. No sé, a la Comunitat Valenciana, Rosa Solves, i recomano en aquest sentit el llibre de Rosa Solves, El periodisme insurgent. Emilia Bolinches, parla d'aquests dos periodistes que he tingut la sort de conèixer els últims anys de la meva vida més en profunditat, amb el col·lectiu de les Beatrius, del qual ara parlaré. Lola Bañón, per exemple, una periodista amb la qual he tingut el plaer i el gust de treballar. I, com no, anteriors a nosaltres, Maria Cambrils, que també va escriure Anna Noguera, precisament, el llibre del despertar de la consciència d'esta feminista valenciana, o Beatrius Silvera, que va ser una periodista que, de fet, a banda, escrivia en català en els seus treballs. Bé, per a no enrotllar-me, cal destacar que totes les mirades... Cal destacar aquestes referents per moltes raons, però entre altres és perquè totes aquestes referents han sigut capaços d'introduir amb els seus treballs una mirada sempre vinculada als drets humans. I els drets humans que, a més, han afectat a la meitat de la població, és a dir, nosaltres, les dones. Qui si no ho haguera fet? Jo me pregunto moltes voltes. Els homes periodistes? Molts dels treballs periodístics d'aquestes dones parlen i han parlat al llarg dels anys d'estos drets, és a dir, de la violació, de les agressions, de la conciliació, de la corresponsabilitat, de les cures, no? Perquè són temes, malauradament, tan importants com el futbol o com qualsevol reunió d'una associació d'empresaris o com el que passa a la borsa, en els índexs borsaris, no? El que passa és que, malauradament, no ocupen els espais en els mitjans de comunicació. Parle, per exemple, de les violències masclistes. Moltes d'aquestes periodistes van ser les primeres en col·locar en el debat públic aquesta temàtica, que afecta a la meitat de la població. Afecta a la societat en general, però com a víctimes a la meitat de la població, que són les dones, no? De fet, el moviment MeToo naix arran del treball d'aquestes dos periodistes, el treball periodístic de Jude Cantor i Megan Twin, que haurien de ser noms que els tingueren ja, però ahir a la boca, vull dir, que formaren part de la nostra quotidianitat, perquè són les impulsores del MeToo, no? Són reporteres del New York Times, les dos van investigar a este depredador, al Harvey
Weinstein i van mostrar al món un sistema de depredació sexual que existia dins de l'àmbit del cine als Estats Units. Elles, en les entrevistes que han anat donant, i m'agrada aquesta reflexió que fan constantment, és que en el llibre, de fet, que han escrit sobre la mateixa investigació, com la van desenvolupar, no es cansen de repetir que el treball que elles van fer d'investigació no van sobre les relacions sexuals, sinó que realment el que denuncien són unes estructures de poder, en aquest cas, traslladades a les relacions sexuals, no? Però són estructures de poder, relacions de poder. En aquest cas, en la totpoderosa indústria cinematogràfica nord-americana. Com dic, moltes de les periodistes al llarg de les seues trajectòries han portat a primera plana tots aquests temes que afecten a la meitat de la població, vinculats a la violació, la major part d'ells, dels drets humans, de drets fonamentals, dels nostres. Moltes d'aquestes dones han hagut de patir discriminacions, han tingut la necessitat d'estar constantment demostrant que poden estar, que estan al mateix nivell que els seus companys. Moltes han hagut de lluitar molt contra la síndrome de la impostora, que jo crec que totes i tots sabem, especialment totes sabem del que estem parlant i ho vivim com a periodistes quan busquem les nostres fonts entre les dones. Aquesta síndrome de la impostora que fa que se tiren cap arrere perquè comencen els dubtes sobre si el teu treball té la qualitat com per a ser publicat o per a tindre una notorietat, per a ocupar l'espai públic, que sembla que són com unes impostores, perquè l'espai públic habitualment està ocupat per els treballs masculins perquè ve de cuna, que han d'ocupar aquest espai. Bé, en aquest sentit, i vull acabar aquesta primera part de la xerrada sobre els referents, recordar-vos o informar-vos que jo soc membre de les Beatrius, que és un col·lectiu de periodistes i fotoperiodistes del País Valencià i que nosaltres, en les xarxes, tenim una acció a diari on recuperem els noms de periodistes, fotoperiodistes, comunicadores que són importants en el planeta Tierra, vull dir que són de diferents continents. Ho dic perquè si alguna de vosaltres té interès en conèixer aquests noms, doncs amb el hashtag referents en les Beatrius podeu trobar noms interessantíssims que passen desapercebuts en els treballs periodístics en l'actualitat. Bé, arribat a aquest punt, com us comentava a l'inici de la xerrada, m'agradaria dedicar els altres 10 minuts, que no sé si m'hi queden perquè no he controlat el temps, per a parlar de l'altre gran problema que tenim, les dones i el periodisme. I és com es representa el periodisme a les dones i la gran discriminació constant. Si baixar a un marcià al planeta Terra, aquesta idea m'encanta. L'agarre sempre perquè la vaig llegir en el llibre d'Anna de Miguel, de Reinas a Ciudadanas, on el periodisme, motor o rémora para la igualdad, utilitzava l'extraterrestre que baixa a la Terra i mira les coses. Doncs jo la replegue així. Si baixar un extraterrestre, el nugàrem de mans i de peus, el posàrem cara als informatius, i parlo dels informatius perquè és la part que més conec en l'àmbit periodístic, com a gènere, què pensaria de les dones? Què pensaria de les nostres habilitats, dels nostres coneixements, de quines són les nostres preocupacions, de quines són les nostres habilitats i els nostres sabers, les nostres aportacions? En general, malauradament, jo crec que les característiques amb les quals es dibuixaria serien totes no negatives, però probablement totes veuria que no estan valorades socialment en este planeta. Que no és que siguin negatives, sinó que no estan valorades socialment, que és una cosa molt diferent. No estan valorades socialment en aquesta societat patriarcal, òbviament. Mireu, les dones al llarg de les últimes dècades han anat incorporant-se a la vida pública, però com ara veureu, la seva visibilitat en els mitjans de comunicació no és fidel a aquesta incorporació a la vida pública. Aquestes dades, que no vaig entrar a repassar perquè si no no tindré temps d'acabar l'exposició, donen fe, mostren com no tenim presència i com la presència que tenim és secundària. Podeu veure ahir, la presència global als mitjans de dones com a subjectes és del 28%. Són dades del monitoreig global de mitjans. En aquests moments s'està fent-se un altre monitoreig global dels mitjans. Este és de fa uns anys, però és que s'elabora cada 4 o cada 5 anys. Este és del 2000, és l'últim. Ara amb la pandèmia, com s'ha vist paralitzat, no ha pogut eixir, però estarà a punt d'eixir el nou monitoratge global de mitjans.
Les xifres que posa ahir és que les dones com a subjectes, com a protagonistes, són el 28%, en premsa, ràdio i tele, un poc més en els digitals. Com a protagonistes de les notícies, poquet, com veieu. Això sí, la cosa canvia quan arribem al crim i a la violència, que ahir ja són més de la meitat, no? Però ja vos dic, és a dir, són protagonistes en el crim i la violència com a víctimes, poca presència en política, poca presència en economia, la presència com a expertes és residual, un 9% com a expertes, però mireu el canvi a opinió popular. Vull dir, com a opinió popular són majoria. Opinió popular en referís que quan ixes al carrer per agarrar un testimoni sobre l'oratge que fa, l'oratge que s'espera, o sobre, no sé, sobre qualsevol mesura que aprova un ajuntament, sobre nutrició. Ara entrarem un poc més en profunditat. Vull dir, testimonis de persones que són molt interessants, però que no tenen una autoritat per a parlar d'un tema, no com a font expertes, sinó com a fonts anònimes. Dos coses més que no estan en aquestes xifres que he col·locat així. Sols un terç dels òrgans de decisió de les empreses, dels mitjans de comunicació, estan ocupats per dones. I això implica que les dones no estan en les decisions financeres, en les estratègies globals dels mitjans, en les estratègies globals de continguts i després opinadores, igual de poc expertes. I vaja, jo crec que ja nosaltres som prou madures com per a saber la importància que té les dones generant opinió, perquè qui genera opinió marca l'agenda, qui genera opinió col·loca el debat on vol col·locar-lo, qui genera opinió legitima els debats i legitima els argumentaris. Per tant, llança les preguntes que tenia abans. Què fan? On estan? Com apareixen? Quantes vegades? I per què? A veure, resumint, habitualment les notícies en què les dones apareixen estan vinculades a la violència i apareguem com a víctimes. També apareguem sempre relacionades amb tot allò que té a veure amb els rols de gènere, és a dir, amb les cures, amb la nutrició, amb la dependència, temes d'escola i som majoria, com comentava, quan se'ns pregunta pel carrer sobre qualsevol tema. Com a testimonis anònims, no com a testimonis d'expertes i amb autoritat. Fins i tot quan les dones són protagonistes de notícies, perquè són mandatàries, perquè són polítiques, acabem, no sabem com, protagonitzant notícies que tenen una perspectiva sexista. I, parle de l'últim peratge de la ministra d'Igualtat, que si era d'aquí per allà, parle de l'entrevista que va donar la primera ministra de Finlàndia, que si tenia un escot ací, un escot allà, o parle, per exemple, d'Angela Merkel, la canciller, la dona més poderosa de tota Europa, que en aquest cas és curiosíssim, perquè se la sol criticar perquè resulta que contravé els estereotips de gènere de l'eterno femenino. Unes perquè responen a l'eterno femenino, que teòricament són molt presumides, i l'altra és criticada en contraposició a l'eterno femenino, perquè no li importa, perquè va com li dona la gana, ahí estem, en el tractament, quan apareguem les dones fent coses. A on estem? A on estem les dones? Les dones habitualment, quan apareguem en les notícies, estem en casa, estem al carrer, estem a les portes dels col·legis, estem últimament molt a les portes de les residències de majors. És curiosíssim, durant aquesta pandèmia, com s'han produït dos imatges constants en els mitjans de comunicació, especialment en la televisió, vaig aquí jugar amb la imatge. Durant aquesta pandèmia les dones hem estat presents constantment, sobretot per a parlar de la no conciliació, diríem, o de la no corresponsabilitat, quan els xiquets i les xiquetes van quedar sense escola. Estem constantment a les portes de les residències de major, perquè, malauradament, este virus castiga duríssimament a la gent més gran, però, al mateix temps, i han estat molts articles i molts informes parlant d'això, ens podem preguntar a on estan les dones científiques. La pandèmia ha posat en evidència que hi són molt les dones vinculades a tot el que té a veure amb els rols de gènere, però que les dones de les notícies no apareguen com a expertes, no apareguen com a científiques. Ahir hi ha moltíssimes raons, que també donaria per una altra xerrada, però algunes de les raons és que és de veres que els projectes científics estan liderats majoritàriament per homes. I quan ha arribat aquesta crisi, amb la seva vessant econòmica, les primeres que han caigut són les que estan en una segona línia, que són les dones. També és de veres, i elles ho diuen i així ho denuncien, que amb aquesta pandèmia la càrrega de cures i la càrrega tant de cures de fills i filles com de gent major
ha recaigut de nou en les dones i, per tant, moltes han hagut d'abandonar. Per una altra banda, això ha comportat la disminució d'articles científics, de les quals nosaltres, quan busquem les nostres fonts, puguem preguntar on estan les dones. Un estudi molt interessant de la Universitat del Rei Joan Carles, del 2018, deia que quantificava els experts en els mitjans de comunicació i deia que per cada dona experta hi havia 3 homes experts. I ara, l'altre dia, en unes xerrades en aquesta universitat, es va dir que aquesta asimetria, aquest desequilibri, s'havia aguditzat moltíssim amb la pandèmia. És a dir, hem estat molt presents vinculades a les cures, rols de gènere, en les notícies que nosaltres donem, però hem desaparegut com a font experta i han sigut molt evident, perquè és que tirem de científiques, de científics constantment a les notícies, viròlegs, epidemiòlegs, aquest tipus de coses. Vaig arribar ja a les conclusions. Volia comentar el tema de Mage. Quan apareguem quan preguntava abans, ara estava en com i quin perfil apareixien. He parlat un poc abans de on estàvem. No estàvem en despatxos fent coses, sinó que estàvem en el carrer, quan se'ns pregunta de manera anònima. I abans d'això parlava un poc de quines persones, com apareixien reflectides. Parlava d'aixes polítiques que fent coses acaben protagonitzant notícies amb una perspectiva sexista total. I un exemple més és un cas que ha estat a les notícies de quan hem aparegut, no com a víctimes, sinó com a agressora d'un cas de violència, el tractament ha sigut radicalment diferent al que protagonitzaria qualsevol home en un cas d'assassinat. És a dir, el cas de Mage s'estudiarà, és que hauria d'estudiar-se a les facultats de periodisme, perquè el cas de Mage, la viuda negra, sí que és de veres que jo vaig a reconèixer. El 88% dels assassinats a Espanya estan comesos per homes. Per tant, és de veres que el cas en si mateixa té un atractiu periodístic, però realment els detalls d'aquest cas és com se'ls ha penjat tots els estereotips de gènere a esta dona. Promiscuitat, el sexe, les relacions... Realment és curiosíssim, perquè si els periodistes, les periodistes, els mitjans de comunicació li hagueren dedicat tant de temps o li dedicaren tant de temps a tots els casos on un home ha matat una dona, jo crec que la societat realment canviaria. Ja dic, aquest cas és especial, efectivament, perquè és estrany, dins de l'àmbit del que passa amb els successos, però s'ha tractat d'una manera absolutament sexista i masclista. Ella no respon a l'etern femení de la dona que es casa, bona, mare, cuidadora. Al contrari, el que respon és a la dona que es fa amb l'home, el mata i després continua. Tot el morbo i el sensacionalisme amb el qual s'ha tractat periodísticament este fet. Després de parlar de totes aquestes preguntes, quin és el perfil, com, què fem, m'agradaria arribar un poc a les conclusions. El que passa amb tot això, és a dir, amb aquesta segona part de la meva xerrada, de com ens representa el periodisme a les dones, és que té una mirada indubtablement masculina. És a dir, la mirada masculina és la que decodifica la realitat que nosaltres engolim pràcticament sense pensar i que, legitimada aquesta interpretació de la realitat, entenem com a veritat. I que realment no deixa, per tant, d'alimentar una societat patriarcal, injusta, desigual i absolutament desequilibrada. I, efectivament, una falta d'oportunitats en tots els aspectes. I per què passa això? Perquè falten dones en àmbits directius de l'empresa periodística, perquè falten dones amb consciència feminista i homes amb consciència feminista, perquè falta formació amb perspectiva de gènere o formació feminista de manera transversal en les facultats. Perquè falta una mirada per a decodificar l'agenda setting, que és la que ens diu quins temes són importants o no, per a comptar en els mitjans de comunicació, perquè ens falta, com dic, aquesta mirada no masculina a l'hora de decodificar l'agenda setting. És curiós, a mi me passa molts dies que quan tracte de buscar una altra realitat que m'interessa, vaig a agències o a mitjans de comunicació que conten una realitat que sembla paral·lela a la dels mitjans generalistes. Pot ser des de Pícara Magazine, però pot ser Ameco Press o Fe Feminista.
I em resulta frustrant diàriament com quan llisc aquestes agències, quan repasse totes les notícies que van penjant, totes m'interessen, totes afecten a la meitat de la població mundial, bueno, a la societat en general, però directament a la meitat de la població. I després me frustra perquè no veig un paral·lelisme en els mitjans generalistes. No? I me pregunto el per què, és a dir, en quin punt, que és aquesta mirada androcèntrica, com és possible que se decodifique, és a dir, s'establisca una priorització entre les notícies de l'agenda setting i queden fora totes aquestes informacions que afecten als interessos, a les preocupacions i a les realitats de la meitat de la població. La idea que arregla un poc aquest concepte o aquesta frase que llançava també Ana López Navajas quan va fer la seva xerrada sobre les dones i l'art és com trencar la mirada, per tant, com trencar la mirada masculina de la realitat, que és la que impera. I com dic, jo diria que aquests són els reptes, trencar el sostre de vidre, és a dir, mentre no tinguem dones en llocs amb poder de decisió real, però des de dalt, no els càrrecs intermedis, sinó des de dalt, continuarem un poc com estem, no sols això és el que ha de canviar, sinó s'ha de tindre efectivament una consciència feminista per a poder mirar la realitat des d'una altra perspectiva. Les carreres vinculades amb el periodisme haurien de tindre aquesta perspectiva de gènere per a recuperar totes les nostres referents i introduir una altra visió en tot per a poder després aplicar-la des del nostre ADN, les nostres rutines professionals. Després, una altra cosa que considero que és un repte, perquè no s'ha aconseguit, i la realitat queda palesa diàriament, de falta de perspectiva de gènere i la mirada androcèntrica en tots els mitjans generalistes, és els canvis en les condicions laborals. És a dir, ens podem fer la pregunta de, ostres, si és que n'hi ha moltes dones que estan en les facultats de periodisme, són majoria, o són majoria les dones que estan en les redaccions dels mitjans de comunicació, però el que està clar és que la major presència de dones no és garantia per se per a canviar el paradigma, per a canviar la mirada, per a canviar la perspectiva. Per tant, se necessita aquesta consciència i aquesta formació en perspectiva de gènere. Clar, que són canvis infinitament més profunds que afecten a l'educació. I, sobretot, els canvis de les condicions laborals. Com comentava, és a dir, què passa si les dones arriben amb consciència feminista, però d'ahir resulta que qui estableix les condicions laborals, és a dir, les hores de les reunions, les jornades laborals, quan comença i quan acaba, la precarietat laboral, continua sent com és avui en dia. I, per tant, les professionals del periodisme han de decidir, tal com està organitzada aquesta societat patriarcal, en la qual elles carreguen amb la major part de les cures, han de triar entre sacrificar la seva vida professional, com han fet probablement moltes de les nostres referents, perquè han de triar entre desenvolupar una cosa o desenvolupar l'altra, perquè medrar en el treball significa molts sacrificis i més com està organitzada aquestes condicions laborals dins de l'àmbit periodístic. Per tant, tots són aquests reptes i tots és necessari que s'articulen per a poder generar un canvi en l'àmbit periodístic, en el periodisme i les dones. És urgent canviar aquesta realitat, a més, perquè jo crec que totes i tots sabem que els mitjans de comunicació no conten la realitat, vull dir, no conten el que passa. No expliquen el que passa, no conten el que passa, sinó que també creen el que passa, és a dir, creen una realitat, donen legitimitat a veus, a visions i a arguments. I actualment, el que passa a tots els sectors, però també al periodisme, el viure dels homes, els seus interessos, els seus problemes, acaben sent la perspectiva sota la qual expliquem la realitat. No és la realitat. És a dir, és la perspectiva des de la qual es deforma la realitat, o s'oculta una part de la realitat, que és el saber, el viure, els interessos d'una part de la població, en aquest cas les dones. Per tant, i quan parlo dels homes, que és la perspectiva dels homes, la que s'imposa des d'una mirada androcèntrica, la que decideix què és el que se conta i com se conta, quines són les notícies que obren els informatius, no parlo dels homes, de tots els homes, perquè com nosaltres, les dones no són un grup homogeni. Tot el contrari, és a dir, la visió dels homes que s'imposa és de l'home, com dir, l'home blanc, occidental, heterosexual, amb una certa capacitat econòmica,
Per tant, cal treballar, per acabar, perquè estic acabant, cal treballar, diríem, sobre tots aquests aspectes per a deixar de ser les convidades, diríem, de pedra en el transcórrer dels fets, no? que conformen la humanitat i el que ha passat en la història, no? I en el que passa a diari. Hem de deixar de ser actius secundaris d'una pel·lícula per a la qual no triem els papers. És molt complicat, però bueno, jo crec que soc optimista, encara que veig un recorregut a llarg termini. Hem avançat moltíssim, però jo crec que aquests aspectes que marque, aquests reptes, són imprescindibles si efectivament volem un canvi de paradigma, que és el necessari per a no continuar compartint una realitat deformada o una realitat incompleta. I això és el que vos volia contar, aquestes dos cares de la problemàtica del periodisme i les dones dins d'aquestes xerrades. La falta de referents o que no tenen el pes i com ens representa les dones, que al cap i a la fi són una realitat completa de les contínues discriminacions que patim en este àmbit laboral.